només 3 setmanes, els mallorquins Suassi actuaren per primera vegada a Londres. Va ser el passat 20 d'octubre en un local mític de la ciutat anomenat The Lower Third. Allà presentaren el seu darrer disc, Peces d'Antiquari, i també algunes cançons noves, com Aquests dies, una versió en català de These Days, com el ja clàssic de Danny and the Champions of the World, i que Pep Suassi va interpretar sobre l'escenari amb els britànics. Temps abans, som-hi en perfecte. Avui arriba a les plataformes digitals aquest senzill i també el videoclip que els mallorquins enregistraren durant la seva visita a Londres. La convidada a la capital britànica ja té data de resposta i amb dos grups actuaran plegats endemà a partir de les 4 de l'hora baixa a la plaça Santa Maria la Major en el marc dels actes de celebració del Millors Bòdic. Serà una vetllada única per gaudir de prop de dues propostes de pop rock local i internacional de qualitat i amb molt recorregut. Don't forget who love you.